En aquest ben dit parlarem d'unes formes verbals habituals en certs parlars, però no admeses per la normativa, com ara diguent per dient, visquent per vivint o beguem per bebem. Aquestes formes s'anomenen tècnicament velaritzades perquè generalitzen l'ús de consonants velars com són el so que i el so ca, com en diguent o visquent, en compte de les formes clàssiques dient o vivint, que són les habituals en molts altres parlars. Aquesta extensió impròpia dels sons ge o ca es fa a partir de la primera persona del present indicatiu d'aquests verbs, que acaba en se. De dic es crea diguent i de visc es fa visquent. En canvi, el gerundi correcte es forma a partir de l'arrel de l'infinitiu. De dir es fa dient, de créixer es fa creixent i de viure es forma vivint. En el llenguatge formal i escrit tindrem bon compte d'utilitzar les formes clàssiques i estàndard no velaritzades, com tenint i no tinguent, bevent i no beguent, plovent i no ploguent, essent o sent i no siguent, prenent i no prenguent, volent i no volguent ni vulguent, naixent i no nasquent ni naixquent, i creixent i no cresquent ni creixquent. Un altre cas de velarització no normativa afecta les formes verbals corresponents a nosaltres i vosaltres del present indicatiu, i així, ge s'estén impròpiament a formes com diguem en compte de diem o adigueu en lloc de dieu, de manera que l'indicatiu acaba adoptant les formes del subjuntiu. L'indicatiu és dic, dius, diu, diem, dieu i diuen, mentre que el subjuntiu és diga, digues, diga, diguem, digueu i diguen. Noteu que diem i dieu són indicatiu, mentre que diguem i digueu són subjuntiu. I així, quan el cantant Raimon canta diguem no, no constata un fet, que seria que efectivament diem no, sinó que demana que diguem no. Igualment, diferenciarem entre bevem i beguem, o entre dueu i dugueu. Dinant sempre bevem vi, indicatiu, enfront de no vol que dinant beguem vi, subjuntiu. Tots dueu llapis per a l'examen? Indicatiu, diferent de cal que dugueu llapis per a l'examen, subjuntiu. Ben dit, evitarem els gerundis en gent o quent, com diguent o visquent, i utilitzarem dient o vivint. I diferenciarem entre formes com diem i dieu, que són indicatiu, enfront de diguem i digueu, que són subjuntiu.